Jaume Camprubí, gourmet. Aquesta recepta és del Domingo Cusí, el que ha estat l'últim forner artesà de Roses. I després de passar 45 anys a la fleca, s'ha jubilat. Però perquè no es perdi la seva recepta, l'ha publicada per a tothom. I jo m'he pres la llicència. Gràcies, Domingo. Sóc en Jaume Camprubí i avui farem brunyols de l'Empordà. Els ingredients i la recepta escrita els trobareu al desplegable de l'adreça de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Com sempre, reunim tots els ingredients. Comencem passant la farina pel nostre sedàs, el colador. Trenquem un ou i el remenem. Hem fet un forat al mig de la farina i li posem l'ou. I la garnatxa. Si no en teniu, poseu-li moscatell o bé mistela i afegim l'anís dolç. I ho barregem. Ho podeu fer amb les mans. I afegim la pell ratllada de la llimona. I el seu suc. I tornem a barrejar. Ja podem barrejar amb les mans. S'enganxa una mica, però no suficient. Com li falta humitat, li afegirem un rajolí més d'anís. Ara està prou bé. La massa té una bona consistència. No és ni massa tova ni massa dura. I posem el llevat de forner, o llevat de París, que és el mateix. I posem un rajolinet d'oli. I anem pastant. I posem la mantega, una mica tova, que es desfaci bé. I posem el sucre.
i continuem pastant. I la matafaluga. I Sant Tornem-hi. I la posem ara al final, per veure si en posem poca o en posem massa. Hem encès el forn i el posem al mínim de temperatura. I una mica de sal. Sabrem que la pasta està feta quan s'estiri i no es trenqui. Sembla que ja la tenim. Oliem la plata. I posem la pasta a sobre. I estirem la pasta per la superfície. Sembla una coca, oi? Ha, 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 ha. També la oliem per sobre. I la tapem amb un drap de cuina. Hem apagat el forn i la deixem pujar 35 minuts. No s'ha d'inflar al màxim, només una mica. Passats els 35 minuts, la traiem. I oliem el taulell de la cuina. Hem posat poc oli a la plata i se'ns ha enganxat una mica. Però ja la tenim. I sense pastar-la, la tallem a tires. Ho fem així per a que no perdi la gasificació que li ha donat el llevat. I un cop tallades, les tornem a tallar i en fem daus. I dels daus en farem boles. I les anem deixant sobre la plata oliada perquè no s'enganxin. Cada cop ens surten millor. Han de ser una mica semblants, de mida. Ens han sortit unes 40 boles, que seran brunyols. Jo he posat oli de girassol i ha d'estar a uns 160 graus, màxim. I abans de posar-ne els primers, per a baixar el cop de calor, hi posem un raig d'oli més. Però ara serà d'oliva. Agafem cada bola, li clavem el dit i la posem a la paella. Li clavem el dit, ja que el mig quedarà molt més prim i pujarà menys. En Domingo Cosí ens diu que han de quedar de color truita. No han de quedar foscos, però a mi m'agrada un entremig. Alguns donen la volta sols, a d'altres els ajudo jo. Que guapos, oi?
Qui diu que és brut fer brunyols? I així fins al final. Aquesta cassoleta és petita, però és fonda. Un cop trets del foc, ja els hi posem el sucre. Que bons! Ja els tenim tots i els ruixem amb un bon raig d'anís. Ara que encara són calents. I tornem a ensucrar. I els barregem. I posem una mica més d'anís i una mica més de sucre. I res més a dir que molt bon profit.